Ja ara començarem la segona part sobre les energies provenients de fonts renovables. Doncs endavant, sisplau. Gràcies. Bon dia. Gràcies a l'Associació del Congrés per convidar la Direcció General d'Ordenació del Territori i Urbanisme i amb la meva persona. Bé, jo un dia com avui em sento una mica com un peix al mig del desert, perquè el tema avui ha anat sobretot de temes molt tècnics, no? El dia d'ahir, a diferència del d'avui, va haver-hi forces comentaris i una interessant participació en relació a la legislació d'ordenació del territori, urbanisme i paisatge pel que fa a la implantació d'energies renovables, a l'estalvi energètic, etc. No? Aquestes matèries que són les que són pròpiament objecte d'aquest congrés. Molt bé, la meva intervenció la centraré bàsicament, i m'haureu de disculpar, en parlar de lleis, d'articles, i per tant hauré de llegir, no me'ls sé. També veuran que la meva explicació serà molt planera per intentar que l'urbanisme, l'ordenació del territori, sigui entesa i sigui compresa per totes les persones, ja siguin entesos. Segurament entre vostès hi ha persones que han exercit l'urbanisme, l'ordenació del territori des de la seva professió, i per tant el que els explicaré els semblarà bastant senzillet, no? Però bé, intentaré que sigui el més planer possible i intentaré també centrar-me a més en els aspectes que fan referència al tema que ens ocupa, les energies provenients de fonts renovables. Per altra part, també m'interessa molt, ens ha interessat molt a la Direcció General estar avui aquí, més ben dit ahir, sobretot aquí, perquè es va parlar del tema del territori i la implantació, perquè en aquest moment sabeu que s'està treballant sobre l'avantprojecte de llei del territori, i per tant, en aquesta fase en la qual estem, analitzant les múltiples, un centenar de delegacions que hi ha hagut en aquest avantprojecte, doncs és interessant, més que no jo, mirar de convèncer-los de si ho estem fent bé o no ho estem fent. També és interessant escoltar com es va produir ahir algunes intervencions en relació a aquest avantprojecte. Bé, sense més, continuo. Jo em centraré bàsicament en tres lleis. La llei 23 de l'any 83, de política territorial, el text refós de la llei d'urbanisme, aprovat pel Decret Legislatiu 1-2010, és l'actual llei d'urbanisme, i la llei 8-2005, de protecció, gestió i ordenació del paisatge. Aquestes tres lleis, com ahir ja es comentava, són les que configuraran l'avantprojecte, la llei, ja no l'avantprojecte, sinó la llei de territori. No entraré avui en una normativa que és molt important en el que estem parlant, que és la implantació de noves instal·lacions provenients de fonts renovables, com són el tema ambiental. No parlarem de la llei 20-2009, de l'avaluació d'impacte ambiental, perquè no estaríem, diguem-ne, amb suficient temps per poder fer aquestes puntualitzacions. Però sí que faré un parell d'esments a dos documents bàsics, com són les bases pel Pacte Nacional de la Transició Energètica, que molts de vostès coneixen perfectament, i també la llei 16-2017, recent llei de canvi climàtic, i recentment també impugnada davant del Tribunal Constitucional. Bé, la llei d'ordenació territorial de l'any 83, evidentment una llei ja amb una llarga trajectòria, és una llei de política d'ordenació del territori. La seva finalitat era assegurar la utilització adequada del territori per a promoure el desenvolupament socioeconòmic amb criteris d'equilibri social i territorial. Per tant, polítiques al llarg del territori, ja sigui en sectors, ja sigui plans derivats, ja sigui una sèrie de planejament que després veurem. I també observar les prescripcions de la legislació especial que són aplicables en diversos sectors implicats. I aquí entrarem en una paraula que jo aniré repetint al llarg de la meva intervenció, que és la intervenció sectorial. Per què? Perquè quan parlem des de l'urbanisme de sectorials, estem parlant d'infraestructures de carreteres, estem parlant d'equipaments públics, estem parlant de l'agricultura i dels usos agraris, estem parlant de l'energia, estem parlant de totes les, diguem-ne, matèries i camps jurídics i camps tècnics que intervenen en l'ordenació del territori. Per tant, l'ordenació del territori, la planificació, sempre és a partir dels sectors que conflueixen, és a dir, l'urbanisme té uns límits.
L'urbanisme té una capacitat de planejar, d'ordenar, però en funció d'uns inputs que no són els urbanístics en la majoria de casos, sinó que són sectorials, com en aquest cas, el dia d'avui, el sector energètic. La següent llei és la llei del paisatge, que indubtablement, com comentàvem ahir, també intervé molt en el que són la implantació de noves instal·lacions, d'activitats, ja siguin els sòls rústics, els sòls no urbanitzables, com també en l'espai urbà. En aquesta llei, com a objectiu, tenia la integració del paisatge en el planejament, en les polítiques d'ordenació territorial, urbanístiques i també en altres polítiques sectorials. Continuem amb el tema del sectorial. I finalment, la llei d'urbanisme, quan hi ha l'activitat pròpiament urbanística, que dintre de l'ampli ventall d'aspectes que regulen, hi ha, en vull destacar dos. Un és el que és pròpiament el règim urbanístic del sòl, és a dir, el contingut del dret de propietat del sòl, que ahir va sortir en aquesta conferència es va sortir el tema de la propietat del sòl, la importància que això té, les limitacions o no que suposa aquests drets, evidentment, i el que fa l'urbanisme és regular el contingut de propietat del sòl pel que fa als drets i els deures dels propietaris i defineix les diferents qualificacions d'aquest sòl, determinant, i això és l'important, quins són els règims d'usos permesos, els compatibles i els prohibits. I això és una mica un dels aspectes, si no el més important, que en aquests moments està abordant, com és obvi, la llei de territori. Com es materialitza aquesta gestió urbanística? Perquè si la política territorial és la visió política d'ordenació del territori, l'urbanisme és l'actuació municipal, és l'actuació bàsicament dels ajuntaments, municipal o supramunicipal, però en àmbits municipals, en les quals s'ordenen els termes municipals amb tots els seus usos, les activitats, el que és el terme agrari, bueno, ara ho anirem veient, no? Aquesta regulació jurídica s'articula a través d'uns instruments que molts de vostès, evidentment, ja coneixen, que són els plans i la diferent tipologia de plans. És aquí on es produeix el que en podem dir la determinació sobre un solar, sobre un terreny, sobre una finca, de quins són els usos que s'hi poden fer i que no s'hi poden fer, les compatibilitats i les incompatibilitats. Molt de pressa. Vostès coneixen perfectament el concepte de sòl urbà, és a dir, és la ciutat consolidada. En aquesta ciutat, la llei pràcticament el que fa és pintar els grans principis. Què s'entén per sòl urbà? Quins són els seus règims jurídics en quant a propietat, en quant a deures? Què determina el que s'hi ha en una illa, en una casa, en un carrer? És el planejament. És a dir, el planejament, a escala municipal, amb les diferents escales que després veurem, ens determina quins són cada un dels usos, els aprofitaments, els drets i els deures dels propietaris. Sòl urbanitzable. El sòl urbanitzable és el sòl que el planejament reconeix per fer els nous creixements, el creixement de la ciutat, que per tal de convertir-lo en sòl rústic passa a ser sòl urbà. Bé, en la nova llei, en l'avantprojecte de llei, aquest concepte de sòl urbanitzable desapareix. Desapareix perquè s'integra com una nova forma d'assentaments urbans de nova extensió. I canvia la seva tipologia. Venim d'un moment en el que hi ha hagut un gran boom, un gran creixement urbanístic, tot això tothom ho sap, una gran crisi que ha portat una paràlisi i una situació que en aquest moment estem vivint d'amplis sectors, polígons, actuacions urbanístiques que han quedat paralitzades, és a dir, l'urbanisme, la legislació urbanística, el que s'ha vist és que en aquests últims anys ha fallat. Ha tingut, diguem-ne, ha hagut un boom que no s'ha sabut controlar pels diferents actors que han intervingut en el territori. El que replanteja la nou avantprojecte de llei és que els creixements es faran d'una forma molt més moderada a partir de les necessitats d'un horitzó temporal acreditat. És a dir, les ciutats han de créixer en funció d'una previsió a 6 anys, en principi aquesta és una data que s'està discutint en aquests moments com altres coses en l'avantprojecte, però un horitzó temporal a 6 anys, és a dir, el planejament podrà qualificar sous de nous creixements en un termini de 6 anys i amb una caducitat, que vol dir que si al cap d'haver 6 anys des que està aquest planejament aprovat, o 12 si és que es prorroga per causes justificades, si aquesta nova classificació, aquest nou sòl, no s'ha arribat a portar a gestió, no s'ha posat en mans dels promotors, no està en règim d'edificar, decau.
decau, perquè el que no es vol és tornar a arribar a una situació com ara, que tenim sols qualificats d'urbanitzables i que són irrealitzables, o en situacions, en llocs, en ciutats en les que no, o en pobles que no calia, etcètera, etcètera. Bé, aquesta és una de les noves coses que tenim sobre la taula i que estem, ponderant. El sòl no urbanitzable, se n'ha parlat molt, perquè evidentment és un dels destinataris de molts dels projectes, si no la immensa majoria dels projectes d'energies renovables amb les seves diverses variants que s'han anat veient en aquesta jornada. Bé, aquí, i després ho anirem veient al llarg de les articles que comentaré, estem també davant de ponderar diferents interessos: conservar la diversitat física del territori, moderar i graduar el consum de sòl, els usos agraris i també, evidentment, les actuacions específiques. És a dir, a part dels usos agraris, que ja li són propis, doncs, agricultura, ramaderia, pesca, la mineria, les actuacions específiques que incorporen, i després ho veurem, la implantació de noves instal·lacions de fonts renovables. També regulen la legislació el que són els sistemes urbanístics, generals o locals. Aquí tenim els equipaments comunitaris, escoles, els equipaments lliures públics, són els espais verds, habitatge dotacional, habitatges destinats a necessitats socials, comunicacions, i dins el que serien els equipaments comunitaris hi cabrien les instal·lacions públiques, parlant de sistemes públics, en principi, d'energètics, és a dir, si les administracions volguessin tirar endavant projectes, que ja n'hi ha d'aquestes iniciatives, evidentment, com s'han vist, d'instal·lacions públiques d'energia, no? Estarien classificades com a sistemes. La llei de territori, l'avantprojecte, el que fa és diferenciar molt bé el que són els sistemes públics de les dotacions privades, és a dir, podem tenir també dotacions privades de sistemes, però que no han de ser públics, no han de ser de titularitat pública. I aquí podem trobar, doncs, escoles privades o hospitals privats i, per què no, instal·lacions o centres de producció d'energia privats, no? També podrien estar en aquesta classificació. Les lleis d'urbanisme també desenvolupen, a partir d'aquests règims jurídics, el que són unes qualificacions, que vol dir que el terreny, a partir dels plànols corresponents, de la planificació corresponent, es defineixen quins són els seus usos, amb els seus règims, amb els seus colors característics, etc. Zonificació vol dir si és residencial, si és de serveis, si és industrial, i, per altra banda, les intensitats, és a dir, quina capacitat té, doncs, d'edificatòria i quins són els seus usos. Usos que poden ser urbans, habitatge, residencial, comercial, etc., industrials, o bé usos rurals, no? Entre els quals agrícola, ramaderia, com els hi comentava abans, les masies, cases rurals, turisme rural, usos que s'implementen de nou, i entre aquests les actuacions específiques d'interès públic, en la qual hi trobaríem infraestructures i entre elles les d'instal·lacions de noves activitats, diguem-ne, energètiques. Anem a parlar del planejament. I aquí voldria fer una mica, també una mica d'incís, en un dels temes que va sortir ahir i que crec interessant, que és més important, que parlem d'alguns temes d'aquests que no potser tant del que estava explicant jo. Un dels temes que sortia ahir, que va semblar que és molt interessant, és el tema de la seguretat jurídica. És a dir, quan un empresari, quan un actor vol intervenir en un territori, li interessa seguretat jurídica. Doncs se li demana a la llei de territori, a la llei actual, a la llei de territori que en aquests moments estem plantejant, la màxima seguretat jurídica. Bé, la màxima seguretat jurídica en una llei, després us explicaré les característiques d'aquesta llei de territori, les pot donar en tant en quant dona uns principis generals i unes prevalències. És a dir, la llei el que fa és marcar un marc en el qual s'ha de desenvolupar el desenvolupament urbanístic, però no només l'urbanístic en el sentit d'ordenació del territori, sinó urbanístic en el sentit d'implementar cadascun dels sectors que intervenen, ho he dit al començament, cada un dels sectors que intervenen en el desenvolupament del territori. És a dir, aquí entrarien, doncs, des dels sectors de la pagesia, agricultura, aquí entrarien el sector de la mineria, aquí entraria el sector de l'energia. És a dir, tots aquests inputs que ens interessen, no és la llei els que determina el seu marc, és el planejament. I sobretot el planejament territorial.
el planejament territorial i després tenim el planejament municipal, el planejament general que coneixem tots dels municipis. El planejament territorial és on hi ha la gran oportunitat, ja hi era amb la llei del 83, però en l'avantprojecte de llei es fa un avanç molt important per definir quins han de ser els nous instruments de planejament que garanteixin el que dèiem abans, una seguretat jurídica als operadors que volen intervenir en el territori. És a dir, les polítiques públiques que faran, en aquest cas, a partir del govern de la Generalitat, dels diferents departaments, dels diferents àmbits d'actuació, és el que ha de garantir que a través de plans, en aquest cas d'estructura territorial, estratègies territorials, han de garantir, han d'ajudar a que s'arribi al planejament municipal amb les màximes garanties, si és que n'hi ha, perquè no n'hi ha mai, en aquest camp de l'urbanisme és un camp de gran conflictivitat jurídica, s'arribi amb les millors o màximes garanties de seguretat jurídica de quins són els usos prevalents, de quins interessos prevalen sobre el territori, perquè evidentment sobre el territori intervenen diferents factors. El planejament, tant el planejament territorial com el planejament més de caràcter municipal o plurimunicipal, però diguem-ne l'urbanístic més pròpiament dit, no tant d'ordenació, són instruments, que pels que vostès no ho coneixen, segurament no ho coneixen, però els que no els coneixen, són documents extremadament participatius. Extremadament participatius, diguem-ne democràtics, en quant al sentit de que des del seu inici fins a la seva aprovació definitiva, des del seu inici per part de l'administració municipal, si és que és municipal o si és un del govern de la Generalitat, dels departaments corresponents, es llença endavant una iniciativa de planejament territorial o urbanístic, hi ha una àmplia participació, difusió, informació pública i, per tant, hi concorren tots els interessos en joc. Per tant, quan aquí parlem de que hi puguin haver plans estratègics que dèiem abans, i després desenvolupaments municipals aplicant les polítiques estratègiques en els diferents àmbits, i entre ells, per què no, evidentment, i això ho preveu la llei, la d'ordenar la implantació d'energies renovables, provenients de fonts renovables, ens pot acostar, com dèieu ahir, amb la intervenció, a donar una certa seguretat jurídica sobre quins són els drets prevalents. I, evidentment, aquí han d'intervenir altres àmbits, com és, evidentment, el tema ambiental, quan hi ha avaluacions estratègiques d'aquests plans, s'ha de valorar quins són els interessos, quins són els impactes en el territori, etcètera, etcètera. Molt bé, tiro endavant, perquè si no, segurament em passaré de temps. Vull fer una breu referència, com he dit abans, a les bases per constituir el Pacte Nacional de la Transició Energètica, i he agafat un dels eixos, un apartat d'un dels eixos, que crec que és el que incideix més en l'àmbit territorial. Fomentar la implantació d'energies renovables autòctones mitjançant una planificació territorial que determini les millors ubicacions possibles. I, com a mandat, caldrà revisar la llei del sòl de manera que els plans generals d'ordenació prevegin una qualificació del sòl aptes o no aptes per a la captura d'energia de fluxos biosfèrics. Jo no sé què són biosfèrics, però deu tenir sentit això. Bé, com després veiem, quan us parli de la legislació vigent i de la legislació de l'avantprojecte, veurem que hi ha una referència, hi ha una vinculació amb aquests diguem-ne, mandats legislatius. Una altra llei que crec que és important referir-nos és la recent llei de canvi climàtic, recentment impugnada també pel Tribunal Constitucional, suspesa, i concretament aquest article, en l'article 19 d'Energia, quan es diu que l'adopció de mesures, concretament l'apartat B, promoure les energies renovables que s'han de desenvolupar sempre que sigui possible, aprofitant espais ja alterats per l'activitat humana i minimitzar així l'ocupació innecessària de territori. Ja tenim dos factors importants, territori, ocupació de territori i implantació d'activitats. Com podeu veure, tenim principis que poden ser confluents o poden ser antagònics en determinats. I, per tant, la feina legislativa serà la d'intentar que aquests principis es ponderin d'una forma o una altra. Un altre article, l'article 27, que crec que és també important, prioritzar la rehabilitació del parc d'habitatges i els edificis de consums energètics gairebé nuls.
com un principi, evidentment, de cara al sòl urbà, i després veurem que recull també la nova proposta legislativa. I la selecció i classificació d'espais ja urbanitzats o ocupats per infraestructures i serveis amb potencialitats per a situar i compartir superfícies per a captar energies renovables, en el mateix sentit de l'altre article que vèiem. Aquesta ja l'hem vist, no? M'he equivocat, sí, perdó, m'he equivocat. Bé, anem a la legislació actual. Intento anar de pressa, però hi ha una mica de garbuix d'articles. Té refós actual, aquesta és la llei vigent en aquests moments, i veiem que en el preàmbul hi ha una referència explícita a l'actual llei, també a la utilització progressiva d'energies renovables i a una política eficient d'estalvi energètic en general. Si ara veiem l'avantprojecte de llei de territori, que en aquests moments tenim, com us dèiem, sobre la taula, veiem que hi ha una ampliació o un reconeixement més ampli d'aquests principis. No? Per una banda, hi ha la prevenció, la preservació dels valors intrínsecs en els espais oberts davant el consum d'aquest espai per destinar-los a noves extensions urbanes, la priorització de la reforma dels assentaments urbans i de la rehabilitació d'edificis existents sobre la nova extensió urbana. Aquest és un dels principis fonamentals en què es basa el nou projecte de llei, és a dir, que és la rehabilitació, la intervenció sobre el sòl urbà. I, per tant, també, des d'aquest punt de vista, i sortirà amb la llei, la rehabilitació de les energies que s'utilitzen tot aquest edifici, les actuacions planejades per tal de millorar els consums energètics en totes aquestes diguem-ne sectors urbans que s'han de transformar, que s'han de renovar. I finalment també aquest article, aquest preàmbul ens diu que la millora de l'eficiència i l'estalvi energètic en la rehabilitació dels edificis, l'autosuficiència energètica i l'ús d'energies renovables en les noves extensions urbanes. Però bueno, passem del preàmbul i comencem a parlar d'articles. Si mirem l'article actual de l'actual llei d'urbanisme, l'article 3 ens parla del desenvolupament urbanístic sostenible, però no ens apareix cap consideració específica en relació a les energies renovables, a la renovació urbana dels consums energètics, etc. Simplement ens parla de valors de renovació, rehabilitació i renovació del sòl urbà, sí, però no apareix el concepte, diguem-ne, de noves energies. Si veiem l'article 2 de l'avantprojecte de llei, que en aquests moments estem treballant, que podria ser el paral·lel a l'article que veiem de la llei vigent, veiem que en el seu apartat tercer ens apareix el desenvolupament sostenible, atès que el sòl és un recurs limitat, no reproduïble, comporta també la configuració de models d'ocupació de sòl que prioritzin l'ús d'energies renovables autòctones i la rehabilitació i renovació urbanes. Per tant, evidentment, en aquest temps i seguint la legislació que hem vist anteriorment, l'avantprojecte de llei fa un esforç important en incorporar aquestes prioritats legislatives. Si veiem l'article 9 de l'actual, vaig fent paral·lelismes, del 9 de l'actual text refós, veiem que en les directives del planejament urbanístic no apareix el concepte d'energies provenients de fonts renovables. Parla del benestar de les persones, parla de sostenibilitat, ens parla de riscos naturals, tecnològics, però no ens parla de el que ens ocupa. En canvi, si veiem l'avantprojecte de llei de territori, veiem que quan parlem de les directrius generals de la planificació, que podria ser un article paral·lel a la legislació actual, veiem que la planificació del territori és constituïda pels plans que regulen aquesta llei. És a dir, una mica el que us deia abans. La regulació no la diu la llei. La llei ens marca els principis, les prioritats i segurament les preeminències quan hi ha interessos en comú. Però qui ens ha de donar els instruments de seguretat jurídica, que una mica hi comentàvem, són el planejament. I el planejament, i aquest article jo crec que és cabdal amb la nova llei, dins de les directrius que ens aporta que ha de contenir el planejament, és facilitar la implantació d'infraestructures relatives a energies renovables autòctones. És a dir, recull els mandats que li venen tant del pla de la transició energètica, de les bases del pla de transició energètica, com de la llei la llei de canvi climàtic. Els dos missatges que ens venen, d'alguna manera, amb aquest article, com a principi general, queda reflectit. I veiem que
Si ens n'anem a l'article 32, quan parlem d'assentaments urbans, és a dir, el que ara en diríem el sòl urbà, en diem assentaments urbans amb la nova terminologia, ens diu que impulsar les polítiques actives que fomentin la rehabilitació energètica del parc d'habitatges existent, així com la millora de l'eficiència i l'estalvi energètics i especialment aquelles actuacions adreçades a la reducció de la demanda energètica i dels recursos naturals. Pel que fa a les noves extensions urbanes, és a dir, aquests creixements continguts que preveu la legislació, l'avantprojecte, ens diu potenciar l'autosuficiència energètica. Estem parlant, en aquest cas, del sòl urbà, o que seria els assentaments urbans, i quan parlem dels espais oberts, veiem que, per una part, ens parla de que, dintre els deures de les persones, els propietaris del sòl rústic, del sòl, diguem-ne, els espais oberts, han d'afrontar les infraestructures necessàries per disposar dels serveis que requereixi l'ús de l'activitat que vulguin fer, no?, a què es destini, que han de tenir en compte la utilització preferent d'energies renovables autòctones. I, per altra banda, tant en la llei vigent, el text refós de la llei d'urbanisme vigent, com en l'avantprojecte de llei de territori, apareixen com a actuacions específiques a desenvolupar en el sòl no urbanitzable els centres, ha sortit una crítica l'altre dia, ahir ho vam comentar, no? Si són centres, instal·lacions, no sé quina hauria de ser la paraula, ja això és... Afortunadament, podem parlar molt, no? Però que en tot cas que els centres de producció d'energia són una de les activitats pròpies compatibles del sòl, dels espais oberts o sòl no urbanitzable. Finalment, com us deia una mica al començament, l'eina més important que en aquests moments tenim sobre l'ordenació del territori és el que en aquesta nova llei en diem estratègies territorials. Les estratègies territorials estan conferides, com bàsicament tot el planejament en aquest nou avantprojecte de llei, com a figures molt més, diguem-ne així, flexibles, no tan rígides, no tan jerarquitzades. L'actual planejament és molt jeràrquic i el que es tendeix a efectes de facilitar la tramitació, les modificacions, l'engorrós que és tots aquests temes de planejament, el que es proposa fonamentalment és que hi hagi uns instruments de polítiques públiques, de polítiques de govern, i també de polítiques municipals, per què no? Però pensant en grans temes de país i de territori, que són les estratègies territorials. Són elements molt flexibles, perquè poden regular el més, regular el que són els règims jurídics del sòl, per tant, drets i deures dels propietaris, però al mateix temps poden baixar a nivell del que és el planejament derivat, el planejament, diguem-ne, més de vora de terra, més de la finca, de la parcel·la, per arribar a regular el que en aquests amb diferents objectes que tingui fins al més mínim detall. És a dir, són instruments molt flexibles. Per exemple, tenim un que la llei n'estableix tres d'obligatoris, per entendre's. Un són regular el que són els 135 unitats de paisatge. La llei de paisatge s'ha fet un treball molt important per regular tot el paisatge. Tot Catalunya està regulat en quant a paisatges a través de les cartes del paisatge. Doncs un dels objectes d'aquests plans territorials és cada una d'aquests de 135 unitats donar-li un planejament estratègic en funció de les seves característiques paisatgístiques i territorials. Un altre exemple que també ens determina la llei de sòl és el tema d'habitatge dotacional, és a dir, de necessitats d'habitatge públic per atendre les necessitats dels parentòries d'habitatge dels ciutadans en moments com l'actual. Per tant, analitza totes les reserves de sòl i fa les prioritats d'actuació municipal a través del planejament per donar dotacions públiques, per donar ajudes perquè l'administració competent en matèria d'habitatge, no és territori i sostenibilitat, però sí la Direcció General d'Habitatge pugui fer les seves polítiques, etcètera. No? Un altre tema molt important són els sistemes, aquesta llei, l'avantprojecte de llei, aposta molt pel que són els sistemes plurimunicipals. És a dir, sabem tots que el municipi està molt limitat, que moltes de les mancances que s'han produït en aquest planejament és perquè cada municipi està fent la seva barraqueta, està fent la seva història, està desenvolupant el seu
propi terreny, però d'alguna manera el terreny, les cartes del paisatge que vèiem abans, van molt més enllà del que és el terme municipal. Per tant, la llei aposta perquè es facin estratègies per tal de fer planejament supramunicipal, sobretot per temes industrials, per temes estratègics, per infraestructures, abocadors, en fi, no sé, infraestructures que van més enllà del que és el simple terme municipal. Doncs l'instrument continua sent les estratègiques. I la llei, en l'article 92, l'avantprojecte de llei, perdó, de territori, preveu algunes de voluntàries, evidentment voluntàries en el sentit, o possibles en el sentit, de que han de ser les diferents administracions, els diferents actors, els que han de tirar endavant aquests projectes. I entre elles hi ha els centres de producció d'energia renovable com una de les eines per incidir en l'ordenació i la planificació per part de les administracions, de l'administració més competent, que a través de l'aplanejament urbanístic o, més ben dit, d'ordenació del territori, pugui incidir en la implantació d'aquestes instal·lacions. Res més. Moltes gràcies. I aquest ha estat un repàs a l'assumpte. Agraeixo moltíssim aquesta intervenció, que ha sigut molt detallada i ens has posat molt dintre d'un marc molt ampli. El que he notat és que hi ha unes dificultats, diguem, estructurals, històriques, aquí. Per exemple, el parlar doncs, dels centres de generació energètica, no? Que quan això és molt distribuït deixen de ser centres, no? O parlar del sector energètic, no? Això també va sortir ahir. El sector energètic fins fa molt poc, que era claríssim, era gas, electricitat i petroli i s'acabava, no? El que molta gent entenia que era l'energia i prou. Que en el moment que deixa de ser sector energètic i, per exemple, resulta que aquí tenim bateries, que ja és un element tecnològic que pot ser molt petit o que pot ser absolutament distribuït i amb més bateries que persones, o bé pot ser una bateria molt gran que ocupi molt espai en el territori. Clar, aquesta terminologia ha de canviar. Ha de canviar perquè hi ha una realitat física al darrere que ha canviat, no? Per exemple, ahir també sortia la qüestió dels drets a l'energia. Clar, aviam, com es lliga això amb aquí? Ja sé que és molt complicat això, no? I diguem que precisament per això em sembla que és molt important el que hi hagi una exposició molt clara de quina és la situació i cap on se vol anar, i després un acord que amb tots els àmbits que estan relacionats amb això i que han de llimar aquestes qüestions que algú dirà, home, és igual una central que una infraestructura energètica. Bé, per alguns això pot ser semblant, però uns altres no ho és. I per tant, quan es tracta de fer una qüestió tan important com és uns plans i una qüestió jurídica, que allí que els termes han de ser molt, molt clars, per entendre, no? Per tant, em sembla que això obre, diguem, una oportunitat a que puguem col·laborar tot, diguem, tot una sèrie de grups que estan molt lligats amb això per anar polint aquest tipus de coses perquè ens permeti arribar a cobrir uns drets energètics de la gent i uns objectius que, com hem vist aquest matí, són complicadíssims i que és molt difícil. I, per tant, hem de facilitar enormement això perquè es pugui fer i ben fet. Perquè el que no podem fer és fer això destrossant el territori. Això està claríssim, no? I, per tant, diguem, convido a que puguem col·laborar amb tots els petits sectors que puguem ajudar doncs, a perfilar aquesta terminologia, aquestes classificacions. Per exemple, classificació del territori, no? D'usos, ramaderia o agrícola. Bueno, i quan és barrejat això, on va parar? Sortia una mica els meus exemples que us posava ahir, no? Que és, tens un parc i fas una agricultura, o tens agricultura i poses un parc. Això surt de aquest tipus de coses, em sembla que ens fa falta, perquè són noves, no? Són situacions noves que des del punt de vista de territori, que és una cosa molt estable al llarg del temps, diguem que costa que vagi adaptant, des del punt de vista energètic actual, que això va canviant rapidíssimament, doncs es troba que ha de fer via i que no sap com fer-ho, no? I per tant, em sembla que
És molt important que puguem establir uns mecanismes perquè això pugui solucionar de la millor manera i prou ràpida. No? Bé, aprofito això perquè com que a mi que la tarda no hi podria ser-hi, doncs hi agraeixo molt aquesta intervenció i aquesta concreció que s'ha fet aquí, que ens ajudarà molt per poder treballar. Jo només puntualitzar, ja que ho dieu, dos temes. Quan aquí parlem de sectors, és un concepte genèric. No és el sector elèctric que parlàveu ahir. Sí, sí. Entenc perfectament la crítica o no. No és crítica. Clar, aquí parlem de sectorial. Per exemple, els senyors de Medi Ambient, quan parlen d'urbanisme, diuen que ells són sectorials. Nosaltres, quan parlem del medi ambient, diem, ells són sectorials. Doncs aquí és igual, l'energia és sectorial. És una altra. Què passa? Que l'urbanisme n'hi cauen moltes de sectorials, quasi bé totes. Totes cauen l'urbanisme. Llavors, una cosa que no he explicat és que l'avantprojecte de llei, no, la llei, no? L'avantprojecte, però la llei, intenta, clar, són tres lleis en una. Per tant, estaríem parlant d'un còdice d'aquests... Llavors, ha optat, i així s'explica en el preàmbul de la llei, molt escuetament, que la llei opta per fer unes bases, un paraigües jurídic en el qual pràcticament es regulen els principis. Ja heu vist que només he tret principis i tal, i no he parlat ni de procediments, ni d'autoritzacions pràctiques. Tot això que queda, i és, perquè hi ha d'haver-hi un mínim legal, perquè té que tindre un... Però ho deixem al reglament, i això ja s'explica. És a dir, fixeu-vos si és complicat que quan entri en vigor aquesta llei no deroga l'anterior. No és deroga l'actual, sí que la deroga, però la deixa transitòriament fins que no hi hagi reglaments en vigor. Per què? Perquè aquesta llei és una llei marc, no és com l'actual llei d'urbanisme que regula moltíssim. Què passa? Que quan dieu vostès, estàveu dient, això canvia molt de pressa. Clar, si l'urbanisme intenta regular el que està canviant molt de pressa, quan aprovem l'avantprojecte tindrem ja problemes de xoc. La llei són molt difícils de modificar, són complicadíssimes, i per tant el que es tendeix és a una simplificació legal, als mínims, i després els reglaments, que són instruments més àgils, poder incorporar, diguem-ne, més aportacions de caràcter més puntual, més tècnic, més de procediments, més del dia a dia, cosa que ara estan en l'actual llei, estan dins del projecte, amb la llei vigent, estan dins de la llei, i ara desapareixen. Bé, mirem de donar resposta. Moltes gràcies. Com que jo vaig intervenir en aquest tema, el que voldria, i si no pot ser la tarda, agrair públicament a Lluís Llaguna i a tot el departament la receptivitat importantíssima que el Departament d'Urbanisme i Obres Públiques i la Direcció General d'Urbanisme està tenint. Moltes gràcies. I esperem que puguem continuar amb l'esprit col·laboratiu i constructiu. Sí, sí. Jo també us dic una cosa, perquè... per no ser tan optimistes, també. Penseu que de les 100 al·legacions que hi ha sobre la taula, algunes, clar, uns estan dient, jo vull plantar faves i no vull que s'hi posin molins. L'altre diu, jo vull fer mineria. L'altre diu, jo vull... I en el sòl urbà, pues otro de tanto, no? Vull dir, liberalitzem, volem més sòl. És a dir, els interessos són contraposats. I el que hem de... és molt important. La llei el que ha de definir són les prioritats, les directrius generals, què preval, i intentar que el planejament això ho reculli amb aquestes directrius i a baix. No? I sobretot, si tenim instruments intermitjos de participació, ja us dic, el conflicte, els jutjats, en tenim cada dia de contenciosos per temes de planejament. Per què? Perquè el planejament... estem esgrimint no només drets de propietat, perspectives, aprofitaments urbanístics que van i venen, sinó estem també als diferents interessos de sectors. Doncs un àmbit ambientalista, un àmbit més d'interessos econòmics, un àmbit més d'interessos polítics estratègics, és el que sigui. Tot això conflueix en uns instruments que són els de planejament. I aquí, a través de les estratègies que us deia i tal, intentarem... baixar d'escala i que sigui el més ajustat possible. Molt bé, moltes gràcies. Sí, jo m'he quedat... passem la paraula al senyor Josep Maria Peiró, sisplau. Perdó, m'han donat el micròfon perquè havia demanat un comentari breu. No és possible.
Esperem al final del matí, perquè és que si no ens menjarem al matí i ens menjarem la tarda. És sobre la definició d'interès públic, que penso que és interessant de cara al tema planejament urbanístic. Però m'agradaria poder-ho plantejar. D'acord. Al final. Perfecte. Gràcies. Bé, primer el Jordi Bastida, que és el cap del grup de treball de Smart Cities, presentarà el grup de treball de Smart Cities i després jo us parlaré una mica d'energia. Hola, bon dia. Bon dia a tothom. Vull dir, el que sí que us voldria presentar és, amb dues slides només, què és el que fa el grup de treball de Smart Cities i quins són els objectius. Nosaltres ens basem bàsicament amb els objectius del desenvolupament sostenible del 2030 de les Nacions Unides, i és un grup de treball que està centrat, encara que vegueu a sota, amb enginyers, graus TIC, informàtics i telecos, no solament es basa en la temàtica tecnològica, sinó que té unes amplituds molt més grans, i per això poso que és l'element 11 del Pla de les Nacions Unides del desenvolupament sostenible, perquè la part tecnològica és l'instrument que permet que puguem treballar en l'entorn de Smart Cities. En Josep Maria Peiró us presentarà un tema sobre resiliència, però també us voldria recordar, que ja ho recordarà ell, que forma part d'un projecte que tenim, que està dirigint Olga Pallàs, que està aquí, gràcies per haver vingut, i que el proper 28 de febrer es presentarà un estudi previ d'una guia de resiliència de Catalunya. Jo crec que és força interessant perquè es basa en tota una sèrie de temes a considerar. No ho sé. Ara? No. Ara. El grup de treball, com diu a dalt de tot, és a dir, l'objectiu de les Smart City no és tenir una app bonica, sinó que és gestionar la ciutat d'una manera diferent i més eficient. I amb aquesta idea és en la qual nosaltres treballem en el grup de treball. Això va ser el que va comentar Ilka, el membre de la Cambra de Comerç de Finlàndia, i jo hi estic totalment d'acord. És a dir, no perquè tinguem més apps en el nostre mòbil, vull dir, anirem millor. Nosaltres el que ens interessa tocar és diferents temes, com és el tema del benestar social, el medi urbà, la governança per part de les administracions, l'economia, el coneixement i, al final de tot, la tecnologia. La tecnologia són els instruments que ens permeten fer i treballar en el grup de treball. I jo aquí acabo, vull dir, tot el que estigui interessat de col·laborar amb aquest grup de treball, que malgrat que hi hagi molts gent d'enginyers de les diferents especialitats, també hi tenim sociòlegs, també hi tenim ambientòlegs i diferents gent. Gràcies i li passo ara a Josep Maria. Com funciona això? I jo? Pues val. Bon dia, gràcies. I per què sóc aquí o per què estem aquí? Realment, gràcies a en Joaquim Coromines. Jo també estic dins del Col·legi d'Enginyers a la Comissió d'Energia, però en aquest grup de treball de Smart Cities volem, d'una manera modestament, pues, també ajudar a tots aquests grups de persones, d'associacions, d'organitzacions que aposten per la transició energètica, que és vital i necessària, pues, que també des d'una altra variant. Modestament intentarem, aviam, el primer és que m'aclari amb això, intentarem parlar de pressa de la resiliència, perquè és una altra manera de veure el mateix pla de la transició energètica, però igual que l'ha presentat l'Assumpta des d'un punt de vista, doncs, de la centralització a la distribució de l'energia i generació distribuïda i col·laborativa des de baix amb tothom, tinguent en compte que també hi ha un concepte resilient. Parlarem aquest grup de treball de resiliència, què fa? Parlarem d'accidents i catàstrofes, parlarem de noves amenaces,
com que parlarem de territori, passarem un ràpid, molt ràpid, a Espanya i baixarem a Catalunya per després parlar de la xarxa elèctrica resilient i com les renovables poden realment, si es fa bé, ajudar a ser molt més resilients. Perquè, i ara no ens hem, aquí, assumpte, no ens hem copiat, però moltes coses coincidim. Només que ho veiem de dos angles, com cadascú ho veu de la seva manera, i això és la gràcia, la dificultat, però energia és l'energia vital que tenim tots per desenvolupar les nostres activitats, per començar el nostre cervell, que és el que necessita més. Si se'ns para l'energia, tenim un col·lapse, i no... És un col·lapse adicional al que va dir el Ramon Sanz del col·lapse ambiental que tindrem si no fem la transició energètica. Podem tenir col·lapses durant la transició. En les transicions hi ha els moviments crítics i hem de fer les coses amb seny perquè no se'ns trenqui res pel camí i allò ens ja surtin els detectors i dient ho veieu i ens tornin enrere. No, al revés. Volem anar endavant. Resiliència és aquella robustesa de recuperar l'activitat quan abans. Resiliència, direm, un servei és més resilient quan és amb més de pressa retorna a la normalitat. I el grup de treball de resiliència, som un grup jove dins del grup de Smart Cities, que són diversos anys que estem treballant amb Smart Cities de diferents òptiques, som un grup jove que vam començar fa un any, jove però amb molta experiència, després us el presentaré tots. I vam intentar tractar cinc vectors o infraestructures claus per a les ciutats i els pobles. És a dir, veiem amb la visió SmartCat, Smart Catalunya, Smart Village, Smart City, Smart... no és només Barcelona. Catalunya, i quan més distribuïda si parlem, és molt important. Però volem analitzar aquests elements que són vitals perquè funcioni l'activitat, volem veure aquesta visió transversal, holística, concatenada, i que si passa una cosa no faci efecte dòmino, que això pot passar. Volem amb això ajudar en els regidors, en l'administració, realment els encarregats, els operadors, de poder actuar i prendre decisions davant d'una falla que pugui afectar la societat i proposar projectes de millora. I tot això ho estem reflexant amb un software que és de la Smart App OptiCities, Azur, on es veu d'una manera gràfica les dependències depèn de... cada ajuntament pot simular. Això és el que es presentarà el dia 28. I ja anem cap a energia. Per què energia? Energia i després me'n vaig. I dins de l'energia l'elèctrica? Perquè en els anàlisis previs, perquè estem d'això, ens hem donat compte que si falla l'energia és molt més crítica que tot el de més. Perquè tot el de més, no cal que ho expliqui aquí, perdó, i penja. I si, com deia, està bé, que si no tenim la bateria al mòbil, ja estem, doncs estem. I la joventut, encara aquesta joventut que volem, però, ojo, el que dèiem aquí és els IT's i els OT's, en parlarem d'això. Però no volem perdre el factor social, que també s'ha dit. L'energia és la seguretat, energia i aigua, també l'hem de tenir com a seguretat social. Per tant, no l'oblidem, és a dir, ho mirem des de tècnic, des d'enginyers, abans hem vist una visió des de físics, també, però també som socials, som persones, no som màquines. Pertorbacions, accidents, bé, és per esbarar, però han sortit les nuclears, la Harrisburg, la Txernòbil, la Fukushima, però és quan està centralitzat, quan tens una generació centralitzada és la que té més risc que te l'ataquin de pressa, perquè és més fàcil d'anar allà. I què ens pot passar a la ciutat? Doncs... aquí també hi ha alguns apagons que històricament jo recordo quan estudiava tal, però el terror, és a dir, si se t'apaguen tots els llums d'un Nova York o d'un Barcelona o tal, és a dir, que quan hi ha abundància la gent va al supermercat, compra, negocia tal, però quan hi ha misèria la gent no reacciona com voldríem, o no cal, el 99% de la ciutat és civilitzada, però sempre hi ha un tant per cent que pot fer molt mal, siguem pocs, no? I això ho hem d'evitar. Noves amenaces, ara estava parlant d'amenaces hard, no? Però també tenim els ciberatacs, i els ciberatacs ens estan entrant, doncs van començar alguns que venien amb l'USB, les Tuxnet en els PLCs de Siemens, però després l'Industroyer ja va als ucranians, els russos ucranians, o el Triton Malware, que va ser d'aquest desembre, també amb una central aràbica, amb els... controladors dels tricònecs d'Invensys que els va comprar Schneider, l'equipament de control més segur que hi ha, però perquè te'l busquen, aquesta gent tenen tot el dia
per anar a fer mal i et poden paralitzar. Abans eren esporàdics, però cada cop veieu que amb els anys em van sortint més i més de pressa. I què ha passat? A la que hem juntat, i per què aquí sortim, que el grup de treball de Smart Cities estem informàtics, industrials, telecos, bueno, perquè els projectes, les decisions, els hem de fer amb una visió holística i tecnològica i ens hem de conèixer molt bé, l'informàtica ha d'entendre el que li passa al senyor de bata blapa de la planta. I el teleco és el que ens comunica. Però tinc que dir que això és amb el grup de treball de Smart Cities des de la comissió TIC. Dins de la comissió Indústria 4.0, ja hi sou benvinguts també els agrònoms, ja hi esteu col·laborant, i els de camins que són vitals amb el tema d'energètics. Vull dir que el món és molt més holístic, és molt més complex i necessitem de tots. I bueno, els russos amb tot, també llavors també tenen els antídots, els de Kapersky, que ens diu el tàntum les ciutats, que si se'n va a la corrent el que us pot passar. No? I en aquest aspecte les ciutats tenen més risc, els dels pobles, tenen més recursos pròxims. Pots trobar l'aigua, pots menjar alguna cosa, pots tenir la llenya, que llavors, és a dir, no et mors, però a la ciutat estem molt més crítics. Vull dir que perquè la densitat de persones per als recursos els tenim més a llum. Vaig també al Consejo de Seguridad Nacional, que s'ha tret una llei nova. Per, esclar, és que quan parlem d'energia és un tema de seguretat nacional. Podem dir nacional, local, municipal, però que intervé les forces públiques, el que sigui. Però aquests senyors han tret una llei nova i amb aquest ordre, segura, estable, però territori, com canvieu de territori, és que estan dient ja potencieu la generació autòctona, i l'autòctona és del terreny, i això ho hem dit molts cops, doncs emparem-nos amb la llei. Per tot això que ens podria passar, si tenim generació autòctona, molt millor. Espanya, aquí va amb l'esperit aquest, alguns i molts ja ho sabeu això, però sí que tenim que definir un futur i quan ens parlen ens diuen amb unes bases de generació del segle XX i del segle XIX, que me vas quedar bé del segle XIX. Clar, al tanto, si hem de fer una cosa de cara al futur, pensem en tot, acorde. Podríem dir, sí, caram, Espanya està molt equilibrada de generació, tenim un mix molt equilibrat, base 2000, base segle XX, perfecte. Alemanya, doncs, han decidit anar molt de pressa a treure el nuclear i esclar, de moment, per fer el seu pas, han de passar un entremig pel carbó, però ho han decidit i aniran endavant. França també té ja el seu pla i anirà endavant a la reconversió. Anglaterra doncs, ha dit carbó fora i la nuclear, mentre no sabem si en faran una o no, hi ha un tema que va amb aquesta següent. Quan ens diuen, oh, és que a Espanya tenim molta generació, fantàstic, tenim la del doble. Al tanto, el dir que tenim el doble o dos i mig vegades, o que a Catalunya també tenim el doble, no és la potència que tenim instal·lada, és la potència útil que tenim en un moment determinat. I en un moment determinat no tenim tanta potència útil, potser. Pues perquè no bufa el vent, perquè aquella central està freda, per aquí i allà. I això, però sí, segons uns estudis o datos que Espanya té un 30% de plus en promig d'energia útil, el que la pot aguantar, ser resilient a curt. Anglaterra està amb un 10% de plus. Per això veurem que quan els hi apreta el risc s'espavilen. S'espavilen. I aquí ens hem d'espavilar perquè tot el que nosaltres no podem anar mirant el retrovisor. Això és una visió de Deloitte. I et diu, perquè ara els del carbó van dir, aquest gener també, van dir, ei, si tanquem el carbó ara, a Espanya, primer s'ha de començar, potser el 2025 haureu de fer tèrmiques altre cop. Dic, no, els de Deloitte diuen, si tanqueu el carbó ara entre el 2000 fins abans del 2030, es pot fer, però heu d'invertir en renovables. És un estudi, si ho feu, sí. I el 2030, fins al 2030, que més o menys el pla que hem vist de la Generalitat, que era el 2027, bueno, no discutirem 5 anys o tal, el 2030 o el 2050, és clar que es poden tancar les nuclears, però s'ha d'invertir en renovables. Ara heu de tenir un respaldo, un respaldo. Però el respaldo ja el tenim els cicles combinats. És que diuen que els cicles combinats han d'anar a 10. Bueno, els cicles combinats potser han d'anar a 30 o 40 perquè puguin regular. Quan te'n sobra, baixin, i si te'n falta amb la punta, pugin. Però ja els tenim, per tant no tenim excuses. El que hem d'anar és a les renovables. A Catalunya,
Bueno, Catalunya, què us diré? Aquí dono les gràcies a la gent d'Eolicat i el Morro, que ens va fer una simulació futur, la que tinc, la de dalt és la situació que tenim els últims 10 anys o així, que depenem molt de la nuclear, però això és passat. El futur no pot mirar aquí si hem d'anar a una transició energètica. Ara bé, hem de fer els deures. I esclar, jo com veig que ara al final el govern espanyol ha tret les subhastes, però jo tot il·lusionat, i quan tocarà Catalunya? I clar, doncs, algú no lliga aquí, no lliga, no? És a dir, hem de ser conseqüents. I és clar, jo dic que, vale, mireu, les nuclears. És que quan i aquí ho va dir en Pep Puig, l'altre, jo ho vaig sentir, va dir, jo també quan estudiava, soc un amic més jove, em deien les nuclears, i no sé alguns companys si us en recordeu, deien 25 o 30 anys de vida útil. Però el 2008 ells van dir, a 40. I després, com que la vida útil l'hem passat, però si fem un manteniment, si fem d'això, a 50 i a 60. Un estudi del 2008 d'un expert i diu, doncs mira, més o menys, si veu la fletxa, pel 2030. Al cap d'un any surt un altre estudi, jo me'ls crec tots, el mateix gràfic, però a 2040. Bueno, senyors, que és una cosa molt sèria. Mira, si jo sóc un inversor i estic quan tinc 20 anys fa, i dic, inverteixo a 40 anys, una central nova, jo era molt nuclear, perquè em van dir que era una transició, o teníem la il·lusió, que en 25-30 anys arribaríem a la fusió. Per tant, havíem de passar aquesta transició per anar a la fusió. Fantàstic. Però és que ara em diuen que la fusió és el 2060, el 2070. I ara em diuen, jo inversor, ara inverteix allà quan ja estàs amb el taronja o el vermell, amb hotel, o inverteix en una cosa futur. Inverteix en un cistell o molts cistells petits. El sentit comú et diu que el risc l'hem de repartir. Hi ha molts experts i aquí de diferents d'això, i molts, aquí, el, per exemple, no sé, molts els coneixeu, però hi ha el Mariano Marto, hi ha el Fonsea, d'aquí a nivell català, amb una reunió que hi va haver-hi, em sembla que era amb gas natural, a final d'any, a Tarragona. No hi vaig poder anar, però va sortir el diaris i d'això. I el Cases Noves, el responsable de la Comissió d'Energia, el que seria el meu jefe aquí, diu, home, el 2027 el pla no podeu tallar, però si, perquè no ens creiem que fareu la feina. Però, noi, ens ho estan dient tothom. Si fem la feina, sí, si no fem la feina, no. Però posem-hi tots i explica, perquè és que si no fem la feina, no. I en Forró, del grup CEMES, que també he pogut, tinc l'honor de formar part de vosaltres a principi de gener, ha fet un estudi que també et diu, esclar, a 10 anys, si feu la inversió, sí que es pot anar a convertir les nuclears, però si no feu, no la podem fer fins dalt. I després, però és molt maco també perquè et diu, però el backup o l'espaldo els heu de tenir. Ara et fa una proposta que si a futur el gas, doncs també en l'any que toqui, ja no pot ser, proposa alternatives a l'hidrogen o tal. Bueno, són maneres, tot tal, però és que més... perdó, aquest... Els inglesos que us dic que com que estan en una isla i tenen més por. Els inglesos diuen, ja m'agradaria i si pogués ser que, si accepto 65 dies a l'any, ja és i un tema, resiliència, si accepto 65 dies a l'any de tenir paros, parades i coses que intempestives, doncs sí, 100% renovables, però si no, tinguem en compte que necessitarem aquests backups, aquests fòssils, aquestes coses. Simplement és perquè si ells s'ho veuen, però actuen i fan un plan, ja passo a la xarxa. La xarxa, doncs, esclar, al final, red elèctrica és la primera robustès de reacció que t'aguanta des de dalt. I jo no està bé. Ells fan simulacions d'apagons generals a Espanya, Portugal, França, i el que fan després és el recuperar, que necessites les hidràuliques, necessites els grups electrògens, necessites també que feis illes, que puguis anar aixecant illes i després ja els interconnectes amb la xarxa principal posant-hi les centrals i nuclears. Però, coi, si no les tindrem en el futur, perquè m'és igual que em diguin 2025, 2030, 2035 o 2040, 2000, arribarà un moment que els 60, és a dir, ja no les tindrem perquè són velles, seran velles, fatiga, i coses que pots canviar
i canviar materials, fer renovació i inversió, però és que arribarà un moment que tenim uns comportaments dels materials que ja no, qui invertirà en posar una cosa per 10 anys? Inverteix en una cosa per 50 anys. Amb resiliència, és a dir, la xarxa, una de les coses que ha de fer és aguantar la xarxa elèctrica. Les xarxes elèctriques han d'aguantar el cop, l'impacte. Un cop ha passat, és a dir, has de fer informe de danys, damage assessment, què ha passat, i prendre unes accions de resposta ràpida. Recuperar-se i aprendre. I aprendre, i ja ens hi posa new business models. Ja vaig per aquí amb aquestes coses. Això ens estan dient que tinguem... En quant a la robustesa, hem de ser robustos, hard i soft, pels ciberatacs i del tema. Per què? Perquè la resiliència, ara, hi ha més variables. Ja no són els terratrèmols, que sí, els terratrèmols, els temes climatològics, que ara fa una setmana va nevar i em sembla que la Generalitat ja heu expedientat, diu, en els d'aquí al nord. Ah, obert un expedient. Però això seria una mica el des perquè s'ha d'arreglar tot amb robustès i més robust. Moltes vegades diuen, miri, els fallos que no passin al 100% no es pot garantir. Un fallo pot passar, físic, software, tal, però vostè ha de ser resilient i capaç d'arreglar-ho de pressa i respondre de pressa. No, la perfecció... I és així com hem d'actuar. Però és que ara tenim més variables. Tenim variables de flexibilitat que ens vindran. Algunes, les especulatives, que no vull entrar, perquè ja se n'ha parlat molt, però preus i això, perquè això ja en parlen d'altres. Jo vull parlar de seguretat. Però tenim la variable generació, les tecnologies que ens permeten la generació variable. I aquí sí que ja hi ha el ciutadà, que haurem de comunicar, informar-lo tot, fer-la entrar. És el mateix, de comportament i reglamentació adequada a això, però no reglamentació, que es pugui complir, que sigui accessible, que es pugui complir, però per això s'haurà de fer molta didàctica. I per altra banda, la connectivitat, que ens porta el demand response, el vehicle elèctric, però tenim l'smart metering, tenim les tecnologies que ens faran fer servir això, fins a les informàtiques com el microgrids i el blockchain. Per tant, aquí hem de passar d'un sistema tradicional, estem en un etre mig que ja estem integrant renovables, però el futur serà també integrar tot el tema de backup que puguem i tot el tema d'arribar a baix, en l'usuari final a baix, perquè més resilient ho farem, més repartirem el risc entre tots. Aquesta va de que hi ha coses que s'han fet bé, en quant a assegurar la robustesa de la xarxa actual, però tenim uns centres de generació regulable que ens fa aquest backup, tenim un CECRE que funciona molt bé, jo estava a Cercobé a Madrid i m'explicaven el 2010 a 2011 que quedaven sorpresos de que Espanya havíem sigut capaç d'integrar tantes renovables en el sistema. És que en sabem, com a tècnicament en sabem, no som perfectes i ens podem equivocar, però en sabem. I els serveis d'interrompibilitat, doncs, també, però només en els grans els d'interrompibilitat, o també podem jugar als petits, perquè els grans ja juguen, especulen amb això, no juguen. I els petits col·laborarien, no es preocupen. No sé si sí que m'enteneu, suposo. Faltarà la gestió activa de la demanda, els agregadors. Una solució que si jo premio o ajudo, perquè no pot ser com l'aigua, que l'aigua si en consumeixo 10 és un preu, si en consumeixo 20 és un altre preu. Aquí no, quanta més en gastis, vinga, al revés, el mix fixa variable em surt més a compte quan més en gasti. Perquè no podem, les lleis de l'aigua van molt més avançades que les de l'electricitat. Hem de promoure tot això, microgrids, auto, etc. I potenciar les interconnexions, no juguem. La interconnexió ens donarà aquesta robustesa també. I aquí hem d'intentar modificar la corba de la demanda, com hem dit. Anglaterra i França, Anglaterra per una necessitat i França per tal, per exemple, ja tenen un marc regulatori per als nous gestors actius de la demanda. Alemanya, tinc entès que està en tràmit i tal. Espanya, no. Eh? Doncs, pues, home, són els nostres veïns, eh? No és a l'altra banda del món.
Per tant, solucions, les sabem, n'heu parlat aquí moltes empreses i tal, que van des d'una visió més urbana a una visió més residencial, però a tots nivells, i ha de passar per la xarxa, per la intel·ligència. Les smart grids poden funcionar. Aquí és que aquesta em va agradar parlant amb els arquitectes, és a dir, aquí va, i la joventut, amb el Solar Decathlon, que aquest any, el 2009, es fa a Hongria, hi ha tres universitats, la Politècnica de Barcelona, la de València i la de Sevilla, hi participen, però aquest any, el 2012, jo que llavors encara estava a Schneider, i vam fer una microgrid, vam arribar, il·legal, però vam arribar a un acord amb Unión Fenosa, amb la subestació, que quan generàvem de dies, doncs els hi podíem interconnectar amb ells, però estàvem interconnectats perquè estàvem aquest respaldo, perquè a la nit sí que no fèiem prou, perquè algunes cases no tot eren 100% elèctriques, n'hi havia que 100% fotovoltaiques, tenien geotèrmia, però a la Casa de Campo Madrid, per una exposició d'un mes, no els van deixar fora de la terra per posar la geotèrmia i només tenien la solar. Llavors no eren, però n'hi havia que eren 100% actives o de generació positiva. Passa que després ens va fer uns dies de pluja i avalien tota la sierra i llavors, clar, llavors sí, vull dir que necessitem estar connectats físicament i digitalment. Models de negoci. Això és els americans, són més, ja més agorassats i llançats. Però jo em poso... A vegades diem, paguem la corrent i estem molt emprenyats. Abans no ho estàvem tant. I paguem a les companyies de telefonia, que potser, si quasi em jugo el cafè amb algú de vosaltres, que segur que paga més si posa l'internet, la tele de pago, els mòbils de la família i tal, o la corrent que gasta, corrent si me poseu el gas i tot, potser no, però potser fa igual o paga més de les comunicacions que de l'energia. Però estan contents perquè tenen serveis i amb energia doncs, tothom està inquiet o per dir, enfadat. No? Esclar, es pot veure des de dues maneres. Una, resiliència és, hi haurà uns edificis públics vitals que necessiten ser resilients sí o sí, com hospitals, edificis de serveis i tal, i altres que avui dia no ho són. Però sí que si van entrant en communities de generadors, en microgrids i tal, doncs podran, en un moment determinat, si hi ha una falta de demanda, ajudar. I el que us deia, amb què vaig malament, no? Sí, no, bé, més o menys, però ja acabo. El fet és que podem fer participar els serveis públics o les utilities, això és que depèn com miri si l'utility és pública, privada, tal, pot participar tothom, es poden trobar models de negoci, que tothom es faci, se senti satisfet, però que sigui en benefici de tothom, no només amb una direcció unidireccional. La generació d'energia ara ja ha de ser amb els dos sentits, i els models de negoci també, i és vital que anem a aquesta línia. Aprenguem dels que van una mica per davant, i quan hem sigut capdavanters nosaltres no fem una arrencada a cavall i una parada de burro, que hem fet, és que sap greu, perquè ho hem viscut. I les conclusions doncs, bueno, són aquestes, que s'ha d'anar per les renovables. Jo únic diria també, siguem prudents, comptem amb tots els actors, diem-los i volem estar amb tots els actors, però volem que se'ns escolti. No ens precipitem tampoc per, a vegades, a matar una cosa abans que tenim l'altra, però que això no serveixi. Ah, com que ja estic bé, doncs no miro, no. Estic bé, però no hi estaré. Per tant, accelerem. I la resiliència passa per accelerar el pla de transició energètica. Ens ho diuen en altres països, que ho veuen així i tenen les seves experiències i els seus riscos. Els membres del grup de treball són de la part exclusiva de, fins en aquest moment, són aquestes persones de la part de resiliència, amb diferents àrees, però tothom qui vulgui, som joves amb això, disculpeu que moltes coses segur que se'ns escapen, és un món holístic molt complet, però tothom qui vulgui amb el sector col·laborar amb nosaltres o que necessiti alguna visió o algú que el recolzi, doncs aquí estem també per ajudar amb els nostres col·legis al darrere. Moltes gràcies. Això és una presentació, també faig la propaganda, que el dia 28 al Col·legi d'Enginyers es parlarà d'aquest intent de fer la nostra guia de resiliència urbana
i que estem començant. Però bueno, tenim futur per treballar. Moltes gràcies. Bé, ara passem la paraula al Pep Sales. Hola. Bueno, és un plaer sempre estar al Conercat. Jo vull agrair al Quim, tothom ho ha fet, però especialment perquè sempre que ha calgut que hi sigui, hi és, i penso que aquesta continuïtat en el 5è Congrés doncs és una cosa que a preservar i a potenciar. Em toca la darrera abans d'anar a dinar, això sempre és una posició difícil, per tant, intentaré ser ràpid. L'objectiu d'avui no és explicar amb molt de detall l'agregació de demanda, perquè crec que ja tindrem espais per fer-ho, però sí introduir conceptes bàsics, i bàsicament és a través d'un estudi que encara no s'ha publicat, per això d'alguna manera algunes coses doncs, encara no les podem accedir doncs, amb tota la seva profunditat, que ha sigut fet per, encarregat per l'ACO, per l'Agència de l'Autoritat Catalana de la Competència, des del punt de vista de com els recursos distribuïts, des d'un punt de vista de competència, com poden participar en la transició energètica. Llavors, bàsicament, el primer missatge molt clar és que, com aquí s'ha dit, la transició cap a recursos renovables és imparable i està assumit per tothom, per tant, el debat no és aquest, el debat no és el què, sinó el debat és el com. És a dir, tota la renovable que s'hagi de posar d'ara al 2030, per exemple, la posarem en centrals de manera centralitzada, prioritzant ubicacions que tenen màxim de radiació o màxim d'hores de vent, o busquem una ubicació a prop dels llocs de consum, per exemple, i repartides pel territori. Avui s'ha dit ja aquest dematí que la lògica, per exemple, de subhastes en les que està fent adjudicació de potència renovable, doncs evidentment tenen uns criteris que de manera doncs, inequívoca aposten per un model determinat de desplegament de renovables. No? Per tant, davant d'això, i des d'un punt de vista més economicista, evidentment les instal·lacions centralitzades tenen un factor d'escala que fa molt difícil competir des de la distribuïda. Per què? Doncs perquè potser en centralitzada podem estar a 30, 32 euros al megawatt hora, amb solar, per exemple, i això és una xifra imbatible. Clar, amb descentralitzada estem a uns costos molt més alts, per tant, això dificulta segurament que la seva contribució massiva sigui significativa, però en canvi té moltes altres avantatges. L'agregador de demanda és una peça, una funció, que ha de permetre a la generació distribuïda poder millorar els seus números econòmics. I ha de permetre millorar els números econòmics de la generació distribuïda a partir d'un doble efecte. Per una banda, intentar aportar aquest factor d'escala que la centralitzada clarament té, i per tant aquí estem parlant d'agregar instal·lació, però després també ha de contribuir generant més ingressos pel propietari dels actius distribuïts, siguin bateries, sigui solar o gestió de la demanda. Quins nous ingressos són? Doncs no només participació en el mercat de l'energia, sinó participació en els mercats secundaris de regulació i de capacitat, per exemple, del mercat elèctric, que no són tan importants com a nivell de volum econòmic com l'energètic, però són significatius. Per tant, si jo com a consumidor, sigui residencial, comercial, inverteixo en unes bateries, inverteixo en unes instal·lacions renovables, puc favorir-me d'un factor d'escala perquè no només ho faig jo, sinó ho fa tot el barri alhora o fem tot el sector alhora, i a més, quan estigui fet, ho puc posar en un pool conjuntament amb altres ciutadans o amb altres empreses com jo i conjuntament accedir a donar serveis al sector elèctric, aconseguim que la generació distribuïda realment sigui extraordinàriament competitiva amb la centralitzada. I com que al final hi haurà una qüestió de mercat en el fons que no es podrà obviar, perquè podem fer els plans que vulguem, però al final si volem que no sigui residual i que no sigui anecdòtica i que volem que realment desenvolupi un paper clau, i per tant estiguem parlant de molts gigawatts de generació distribuïda, no quilowatts, sinó gigawatts, doncs hem de també ser capaços de donar-li aquest entorn econòmic que la faci possible. Llavors, quan parlem d'agregació de demanda, l'important és entendre la funció. L'important és poder agregar recursos distribuïts. Com acabi passant és difícil de preveure i no es pot anticipar probablement des d'un punt de vista de planificació, sinó que el que s'ha de poder aspirar, el que s'ha de poder intentar garantir és que hi hagi unes condicions de participació suficientment clares
iguals per totes les participants perquè llavors es desenvolupi. Bàsicament, es podrien diferenciar a nivell conceptual una miqueta dos eixos. Un és si l'agregador és independent o no ho és, i l'altre si l'agregador és virtual o és físic. Independent o no independent, el que refereix és un actor actual del sistema elèctric que evoluciona el seu model de negoci per poder ser agregador, per exemple, un representant de mercat o una comercialitzadora. L'independent és quan estem parlant de que un nou agent que no té una relació accionarial, per exemple, amb el sistema elèctric, esdevé de nou un participant en el mercat. L'estudi i la meva posició és que s'ha de treballar des d'un punt de vista de competència perquè sobretot pensem en l'agregador independent, que implícitament també aporta el dependent, però no viceversa. I respecte al virtual i al físic, la diferència principal és tots aquests recursos distribuïts, solar, bateria, gestió de la demanda, estan connectats a la mateixa baixa tensió, a la mateixa xarxa centre de transformació cap a baix, i per tant comparteixen un espai físic comú i simplifica realment des d'un punt de vista tècnic l'operació, per exemple, o són recursos totalment distribuïts pel territori i que senzillament estan agrupats de manera virtual. No? La tendència a nivell europeu, sobretot, és parlar d'agregador independent i virtual, i el que cal veure és que, de nou, l'important és la funció i com acabi passant, doncs, dependrà una mica de les condicions de contorn que fixem. Clar, i per què és important l'agregació? Hem dit una funció important que és el fet de poder facilitar que entrin a nivell de competitivitat els recursos distribuïts, però no només això. L'agregador de demanda pot donar serveis a les parts regulades del sector, per tant, tant DCOs com TCOs, pot donar servei a la part liberalitzada del sector, per tant, tant comercialitzadors com el consumidor, i després donar serveis a la societat, tant des d'un punt de vista doncs, econòmics, ambientals, etc. En els operadors del sistema, siguin de la xarxa de distribució o de transport, el recurs distribuït pot donar serveis de balanceig, pot donar serveis de regulació secundària, pot donar serveis de capacitat, pot donar serveis d'evitar inversions noves en extensió de xarxa en zones amb constricció tècnica, per exemple. Per tant, són tota una sèrie de valors que avui en dia hi ha un gran debat europeu de i qui és el que ha de comprar aquesta flexibilitat, si és el distribuïdor o és el transportista, i sembla que és una batalla que estan guanyant els transportistes, però en tot cas està allà el debat. I evidentment, qui necessita flexibilitat? Doncs els necessiten tots, des del distribuïdor o des del transportista. Per tant, l'agregador pot donar de manera competitiva aquests serveis auxiliars al sistema en lloc de fer-ho com fins ara ho fa només el gran generador termoelèctric. No? En el mercat liberalitzat, el consumidor, evidentment, li dona la possibilitat de poder accedir al mercat i, per tant, li permet d'una manera activa ser partícip i no només que quedi en paraules, sinó realment ser un membre del mercat, si ho vol, perquè, evidentment, la decisió és del consumidor. Si decideix posar el seu actiu renovable o no a jugar al mercat, pot decidir no fer-ho i tenir igualment la seva bateria, per exemple. I pel retail, pel comercialitzador o el BRP, que és el responsable de fer el balanceig del sistema, els estàs aportant, per exemple, capacitat de protecció del preu del mercat. És a dir, tu pots tenir estratègies de protecció de preus futurs en el mercat a través d'estar agregat. Per què? Perquè no ets només tu davant del mercat a l'hora, per exemple, de calcular les desviacions, sinó que és tot un col·lectiu de gent que acudeix de manera conjunta al mercat. No? Per tant, els beneficis són múltiples i això és el que d'alguna manera fa que la figura de l'agregador més d'hora que tard es desenvoluparà a tot arreu i probablement a l'estat espanyol també. I ara us explicaré el per què. Bueno, aquí estaríem una miqueta parlant del mateix, com que tenim el temps limitat. Aquesta diapositiva l'hem vist amb la presentació d'abans en Josep Maria. A nivell europeu, això és un estudi ara farà un any, més o menys, dels Smart Energy Demand Coalition, que ara es diuen SmartEN. Són el gran lobby a Europa pel tema de gestió de la demanda i recursos distribuïts. I el que han estudiat és en quins països el mercat està obert, en quins està una miqueta permès i en quins no. La diferència important a entendre és que, per exemple, quins països realment estan oberts, per exemple, França i Anglaterra. Per què? Per motius diferents. I el Josep Maria els ha apuntat, en el cas anglès tenen problemes de cobertura i, per tant, com que
davant de la necessitat de fer noves inversions en generació tradicional, veuen que és molt més econòmic aportar flexibilitat per la part de la demanda, cosa que a nosaltres no ens passa, perquè nosaltres tenim tantes inversions fetes amb flexibilitat per la part d'oferta que ja és un cost enfonsat, per tant, una diferència. I França, per exemple, per què? Perquè és un país tan nuclearitzat que tota la generació és extraordinàriament rígida. No és clar, com que la generació és rígida, cap a on pot entrar la flexibilitat? Per la part de la demanda. Clar, al cas català tenim un sistema elèctric molt més assimilable al francès, però en canvi, en el concepte de node únic de península, tenim un sistema no assimilable amb el francès. Per què? Perquè tenim tanta capacitat de cicles que tota la flexibilitat que el sistema pot necessitar, de moment la tenim via gas. I, clar, i carbó, en el cas espanyol. Amb la qual cosa, clar, com que aquí tenim tota aquesta sobrecapacitat, doncs quan la generació distribuïda vol aparentment doncs, participar de manera madura i adulta, diguéssim, en oferir serveis al sector, clar, no competeix contra el cost d'invertir en noves centrals i operar-les, com el cas anglès, sinó que només competim contra el cost marginal d'operar-les. I com que, a més, tenen mecanismes de capacitat que els donen cobertura econòmica, doncs estàs competint contra algú que pràcticament ofereix aquests serveis molt barats, no? I això dificulta la penetració. Tot i així, hi ha dues tendències regulatòries importantíssimes que a curt període de temps tindran efecte. Per una banda, hi ha tot el paquet legislatiu del Clean Energy Package, que de manera oberta obre la figura de l'agregador de demanda, tot i que em fa ser poc optimista, perquè després ja sabeu que entra el període de transposició i això doncs, aquí poden passar el ribot, no? Que els agrada tant, i per tant doncs, trobar-nos que al final es desenvolupi una figura, s'arribi a teoritzar, però no es desenvolupi normativament en la seva aplicació, llavors caldrà veure i en tot cas caldrà incidir de que la transposició es faci bé, però n'hi ha un altre molt més interessant. N'hi ha un altre molt més interessant, que és que a Europa tenim una sèrie de reglaments tècnics que són obligatoris de compliment, que són els codis de xarxa. I els codis de xarxa els fan els operadors del sistema a través d'una agrupació que tenen que es diu ENSOE. I els codis de xarxa, un cop s'aproven, són d'aplicació obligatòria, sense transposició. I ara, justament, del desembre de fa 8 setmanes, tenim un codi de xarxa aprovat, que és l'Electricity Balancing, que justament obliga a definir les condicions tècniques de participació de la demanda en serveis al sistema. Per tant, això ens posa en un escenari que molt probablement dintre aquest any hi haurà novetats en aquest camp. I això sí que és important. És a dir, s'està començant a obrir el mercat. Una altra cosa és que haurem de ser capaços d'incidir perquè quan s'obri, s'obri en la direcció correcta. Val? Però no estem parlant d'una cosa a 10 anys vista. Estem parlant d'un debat que és totalment contemporani. Eh? I ens afectarà els propers mesos. Llavors, a l'estat espanyol hi ha d'alguna manera... existeixen algunes coses que s'assimilen. És a dir, l'agregació de la demanda no és passar de 0 a 100 o de 0 a 1, sinó que hi ha uns grisos. D'alguna manera no està prohibida com a tal. El que passa és que tampoc està regulada. Hi ha figures com, per exemple, l'autoconsum compartit, que ja podrien ser un embrió d'agregadors de demanda. Hi ha el tema del representant del mercat, que el representant ja està agregant demanda, d'alguna manera. El que passa és que no pot casar-la amb l'oferta i necessites accedir al mercat d'una altra banda. Hi ha el tema de, per exemple, les zones de regulació secundària, però passa que són 300 megawatts que poden començar a donar serveis al sistema. No? Doncs hi ha, per exemple, el tema de que les energies renovables poden donar serveis al sistema. Això ha sigut un exemple molt clar en el que, en aquest cas, Red Elèctrica ha fet una feina bona de poder permetre que parcs eòlics, per exemple, puguin donar serveis de regulació secundària al mercat, quan en altres llocs això encara no ha passat. Per tant, estan havent-hi canvis i alguns dels canvis que estan havent-hi poden inclús anar en la bona direcció. El que passa és que s'han de cuinar, no? S'han d'alinear, ha d'haver-hi un relat que tot això ho agrupi i els doni possibilitat. A nivell d'emmagatzematge no està prohibit tenir bateries, però només pots tenir bateries per tu, casa meu, gairebé gestionar el cost horari. No? A nivell de gestió de la demanda, abans ha sortit, clar, hi ha la interrompibilitat, no? El gran desastre de la interrompibilitat, jo li diria. Clar, això sí que és participació de la demanda, però de quina demanda? Participació de la demanda de grans consumidors a partir de blocs de 5 megawatts o de 90 megawatts que estan connectats a alta tensió i que al final el preu d'aquests megawatts està a l'ordre de 180.000 euros al megawatt. Per tant, és una brutalitat. Són uns 380 milions més o menys al sistema anual que per primera vegada aquest any, que seria un canvi en aquest cas positiu, i per tant jo crec que hem d'intentar veure la pel·lícula global,
és que es pot activar el servei d'interrompibilitat no només per motius tècnics, sinó també per motius econòmics. Per tant, ja està generant-se d'alguna manera una pressió competitiva cap a l'obertura de la demanda distribuïda en els serveis del mercat. El que passa és que això, doncs, bueno, hi ha unes inèrcies brutals. No? Llavors, barreres. Quines barreres hi ha per desenvolupar el mercat d'agregació de la demanda i després quines recomanacions? Hi ha una barrera principal que és la legal. És a dir, estem amb la llei 2413, principi d'estabilitat financera del sistema elèctric, que ve a dir, si tu em fas una mesura que em redueix els ingressos del sistema, me'ls has de compensar. Per tant, això ho bloca tot. Això és el que hi ha al darrere de l'autoconsum, i això del peatge de transitori, de suport i tot això. És a dir, com que tenim una llei del sector elèctric que bloqueja els ingressos del sistema, qualsevol mesura, i l'agregació, evidentment, pot ajudar des del punt de vista del consumidor, si jo agrego comptadors d'un edifici per tenir una gestió interna, no sé què, no sé com, clar que reduiria els ingressos del sistema, però com a efecte col·lateral, per dir alguna cosa, no? Però com que tens aquesta reducció efectiva, doncs clar, això ho bloca tot. I amb això ens hi trobem constantment. Per tant, un dels grans problemes és aquest. I quan, per exemple, parlem de l'autoconsum, quan parlem de tot això, tenim la mateixa barrera. A nivell de mercat, clar, la barrera a nivell de mercat és que el mercat no està obert. És a dir, el mercat no està obert a que els recursos distribuïts puguin participar dels serveis del sistema. Per tant, el primer que s'ha de fer és obrir el mercat. I s'ha d'obrir d'una manera en què realment puguin participar, doncs, per exemple, no en blocs de 5 megawatts, sinó en blocs d'un megawatt com a França, per exemple. I un megawatt es pot aconseguir des del punt de vista de la demanda. I, evidentment, el negoci d'agregador no és un negoci fàcil. És a dir, la música sona molt bé i és molt maca, però és un negoci extraordinàriament difícil. I amb una barrera d'entrada important econòmica i tècnica. Per tant, estem parlant realment d'una oportunitat nova, però que no és fàcil d'aconseguir. Intento només seleccionar les més rellevants. A nivell econòmic hi ha una barrera molt important i que pot ser conflictiva, que és el fet que la senyal real de preu d'energia no arriba al consumidor. És a dir, el mercat espanyol, tant la part d'energia com la part de peatges, està sobreprotegit en el sentit que fixa, per exemple, un cap, que és un valor màxim del mercat elèctric, són 180 euros al megawatt hora. Tota Europa són 3.000 en lloc de 180. Clar, què passa? Si a tu, consumidor, no t'arriba la senyal de preu horària, tu no tindràs cap motivació per invertir en gestió de la demanda o per invertir en bateries per evitar aquestes hores pic. Llavors, clar, amb això no estic dient que els consumidors haguem d'anar a cara descoberta a assumir el risc del mercat. Al contrari, han d'haver-hi mecanismes de protecció i justament l'agregador és un dels més exitosos per evitar que tu tinguis aquesta vulnerabilitat davant del mercat. Però el que està clar és que si la senyal de preu ens l'anestesien i la capen, l'interès per part de la demanda de participar en la gestió de la demanda serà nul, perquè no hi ha cap tipus d'incentiu econòmic per fer-ho. I aquesta és una situació que també passa amb la part de peatges, en el sentit que tenim una infraestructura, la faci servir o no la faci servir, en el moment en què la faci servir, et costa el mateix. Per tant, si et costa el mateix, bueno, ja sabem que hi ha la discriminació horària que intenta plasmar una miqueta aquesta realitat de costos diferencials. Però aquesta discriminació horària hauria de ser portada a l'extrem, és a dir, portada a un preu horari, pràcticament. No? Llavors, clar, el repte és, i penso que és una contradicció, que no, o potencialment una contradicció que no sempre es té en compte, que és quan estem parlant del consumidor actiu que tingui eines de participar en el mercat, etcètera, etcètera, el que estem dient, i hem de ser conscients que ho estem dient, i acceptar-ho o no acceptar-ho, però no treure-ho de l'equació, estem dient que el consumidor, en un context de mercat liberalitzat, és el que assumeix el risc del mercat. I això té pros i això té contres, però és indiscutiblement va lligat. Llavors, clar, el debat de la liberalització del mercat elèctric a Europa va d'això. El Clean Energy Package for All Europeans va d'això. Va dir, escolti, tu, consumidor, no tindràs la protecció de l'Estat i tu hauràs d'anar directament al mercat, d'una manera o altra, i assumir el seu risc. Evidentment, no apel, sinó amb mecanismes de protecció, com poden ser els agregadors, entre altres. No? Però això és el que estem parlant quan estem dient de donar importància al consumidor en el mercat elèctric. I clar, i evidentment això doncs, genera uns riscos molt alts, ja no parlo només dels sectors més de vulnerabilitat,
sinó genera un aspecte important que s'ha de gestionar. D'acord? A nivell tècnic hi ha, per exemple, una barrera tècnica importantíssima, que és la part de telecomunicacions. És a dir, quan nosaltres estiguem volent agregar, sobretot en un escenari d'agregador virtual que abans parlàvem, 100.000 bateries de 100.000 persones jurídiques o físiques diferents i que les hem de poder harmonitzar perquè en un moment donat, penseu que, per exemple, un servei de freqüència, que no és el que estem parlant, tot i que, per exemple, en mercats com a Holanda donen freqüència, la resposta és de mil·lisegons. Entre que es dona la senyal i s'ha d'actuar. Per tant, clar, tenir la capacitat tècnica per sincronitzar milers de dispositius dispersos perquè alhora puguin donar un servei al sistema té una complexitat en el camp de les telecomunicacions brutal, sense entrar en aspectes de ciberseguretat i sense entrar en temes d'aquest tipus. No? Per tant, quan parlem de smart grids estem parlant justament d'aquesta combinació entre electricitat i telecomunicacions que la que ha de fer possible. Jo a vegades m'imagino el fet que, com... No sé si he tingut l'experiència, jo com que no he vist a Barcelona m'ha passat, que durant molt de temps no he pogut tenir fibra a casa meu, perquè jo posava l'adreça i em deia no, ho sento, però aquest carrer on te vius tu no pots posar fibra. I bueno, de fet ho he pogut fer fa 4 dies. Doncs jo m'imagino que passarà una cosa similar, és a dir, jo vull accedir al mercat d'agregació amb les meves bateries, jo posaré la meva adreça i em diran, ho sento, allà on estàs tu no pots participar del mercat perquè no tens una infraestructura preparada per poder donar servei. I aquesta infraestructura pot ser elèctrica, però principalment el problema serà de telecomunicacions. No? Per tant, aquí ha d'haver-hi una confluència i és un debat no resolt, perquè hi ha diferents opcions tècniques. La fibra seria segurament una de les solucions, ja que estem a la sala Plat de la Riba, jo crec que cal reivindicar, no?, el fet que fas de posar un telèfon a cada granja, no?, doncs potser ara hauríem de posar una fibra a cada casa. No? Doncs això ajudaria molt a superar aquest tipus de barrera. Llavors, hi ha barreres de caràcter polític, òbviament, és a dir, hi ha tota la desalineació entre objectius climàtics, per exemple, i tecnològics, o ambientals o energètics, i finalment hi ha una barrera social. I al final, és a dir, volem, realment, nosaltres estem preparats, estem disposats a assumir aquest paper més protagonista en el mercat elèctric, o en el fons ja ens va bé una situació en què algú ens treu la capa de risc i, escolta, a mi no m'atabalis que prou problemes tinc al final. És a dir, caldrà veure exactament, doncs, i probablement no hi ha una sola resposta. Hi haurà gent que sí que estarà disposada a accedir al risc i hi haurà gent que no. A Alemanya, per exemple, un consumidor que vulgui accedir a tenir bateries a casa seu, l'energia que compra la paga, per exemple, hi ha una empresa que ofereix l'energia a preu zero. I tota la que tu em compris, a preu zero. Però a canvi em deixes a mi gestionar les teves bateries. I això ho tenen amb 30.000 clients. Doncs clar, des d'aquest punt de vista, el client li surt molt a compte, perquè accedeix a una reducció del preu de l'energia, per tant, dintre del trilema energètic aconsegueix allò de l'affordability, que li diuen de l'energia, aconsegueix millorar la qualitat de subministre, perquè té un emmagatzemament local d'energia, i aconsegueix reduir les emissions perquè està associat amb fotovoltaica. Doncs, hosti, és fantàstic. Però clar, perquè això arribi a passar, la gent ha d'estar disposada, doncs, a complicar la manera en què es proveeix d'energia. Jo crec que sempre hem de ser conscients que hi ha una barrera social després de molts anys de no tenir ni coneixement de com funciona el mercat elèctric. Encara hi ha gent que es pensa que no es pot canviar de comercialitzadora. Doncs imagineu-vos passar a un nivell d'aquest tipus. Un dels exemples clars a nivell de barreres, i és el que per mi és una obsessió, és el tema d'accés de les dades. L'agregació de la demanda, com us he explicat així ràpidament amb alguns exemples, es basa en gestionar massivament dades. Però ja no només dades de comptadors digitals, que també, sinó dades de tots els recursos distribuïts. És a dir, ha d'haver-hi una plataforma, com comencen a haver-ne, per exemple, el cas de referència és el de Nova York, que ara s'està posant com a exemple per tot, que tu estàs donant d'alta tots els teus actius. Doncs mira, jo en aquesta adreça tinc 3 kW de bateries, amb una potència màxima instantània de 1,5. 3 kWh amb una potència de 1,5. Tinc 2 kW de fotovoltaica orientats correctament al sud, sense ombra. Tu dones d'alta els teus recursos i tots els recursos de tothom que està connectat a la mateixa xarxa es gestionen per fer planificació de xarxa, per fer operació de xarxa i per fer mercat. Per tant, qualsevol tercera part que vulgui donar serveis als consumidors pot anar allà i dir, oita, doncs a mi m'interessa fer una oferta a tots els que tenen bateries d'aquest rang. Doncs aquesta plataforma li permet tenir identificats aquests potencials clients i fer-los una oferta conjunta. Clar, si tu no fas de facilitador
que tot, per clar, estem parlant de no de 10 consumidors, estem parlant de que potser puguin haver-hi 400.000. Doncs clar, si tu no tens eines, i tecnològicament no serà el problema, però s'ha de poder fer possible, que et permeti fer l'anàlisi global de 400.000 persones, quina proposta els hi fas, i aquesta proposta serà en funció dels recursos que ells tenen i en funció probablement del lloc on estan, etc, etc, serà impossible que el mercat es desenvolupi, perquè no hi haurà cap, és a dir, el cost de captació de clients seria tan alt que no hi hauria model de negoci que ho aguantés. Doncs el tema de dades és extraordinàriament important. Moltes vegades n'hem parlat, no només de comptadors, que fins ara no enfocàvem, sinó en la part de... Ja acabem. I recomanacions, hi ha tres grans grups de recomanacions. Una és recomanacions per obrir el mercat, una altra recomanacions per fer que el mercat funcioni i la tercera recomanacions per atraure inversió, perquè estem evidentment parlant d'un retorn o d'un procés altament intensiu en capital. A nivell de recomanacions per obrir el mercat, la recomanació és molt fàcil, ja l'hem dit, és obrir el mercat. Obrir el mercat perquè la demanda pugui participar de donar serveis al sistema. I que això avui en dia està tancat. I que això estarà probablement obert en breu. Però s'ha de fer de manera correcta. Crec que hi ha una recomanació molt important que és, i una mica abans s'ha parlat amb la presentació d'abans, que és posicionar els recursos distribuïts no només des del punt de vista ambiental, sinó des del punt de vista de seguretat de subministre. Jo crec que és importantíssim que interioritzem en el discurs que els recursos distribuïts són igual a incrementar la seguretat de subministre. Això és fonamental per moure voluntats. Jo crec que és un aspecte que no hem d'oblidar. I després, per exemple, una altra recomanació que es fa és, hi ha països, com per exemple Alemanya o els Països Baixos, en els que quan tu vols portar a la pràctica una prova pilot ja important, no has d'esperar que tota la legislació elèctrica canvi, sinó que tens la flexibilitat regulatòria suficient perquè amb unes condicions determinades de pressupost, de temps, no sé què, no sé com, tu aquell projecte el puguis fer. Doncs mira, jo durant 2 anys a la ciutat de Barcelona faré això. Sé que no compleix la legislació actual, però no em puc esperar a que la legislació canvi, perquè si no ho faria d'aquí 10 anys. I a més això el regulador s'ho pren molt bé perquè passa la corba d'aprenentatge. Doncs una cosa tan simple com això, doncs és importantíssim per obrir el mercat, perquè el mercat d'agregació de demanda, i es pot arribar a entendre, a l'operador del sistema li genera pors. Li genera pors des del punt de vista de, escolta, i això serà, això pot ser un sideral, no? Doncs ha d'haver-hi un procés d'aproximació, de confiança tècnica amb les solucions, no? Doncs, per exemple, tenir possibilitats de fer pilots d'aquest tipus seria fonamental. A nivell de fer que el mercat funcioni, hi ha un aspecte importantíssim que és la transparència, és a dir, si ens creiem, si volem, o si no ens ho creiem però acceptem perquè no tenim altra opció, la liberalització del mercat elèctric, el que ha de ser implícit és que llavors ha de ser transparent. El que no podem ser és que per una banda estiguem en un mercat liberalitzat però per una altra els costos no siguin transparents i no es traspassin els costos, per exemple, de xarxa, els costos associats al sistema, al consumidor. Una recomanació claríssimament per fer que el mercat funcioni, per tant, és que la senyal de preu arribi realment al consumidor i que aquesta senyal de preu dongui el mercat, el cas de negoci, per entendre'ns, perquè jo pugui decidir posar-me bateries. Val? I finalment, per acabar, la recomanació per treure una mica la inversió necessària en aquest procés de transició, doncs passa per reduir el risc, és a dir, ha d'haver-hi un marc, una estabilitat regulatòria, i això és una idea que surt a cada jornada que anem, oi? De que doni seguretat i senyals a llarg termini perquè les inversions que es fagin no siguin només amb subhastes, amb un floor garantit a llarg termini on la rendibilitat del capital està més que garantida, sinó que també la inversió en recursos distribuïts tinguin la seguretat jurídica i la seguretat econòmica perquè la inversió privada i pública doncs sàpiga que hi pot anar amb seguretat, que hi pot anar amb seguretat sense que li canviïn les regles. No? I per tant això és una recomanació molt forta. Treure segurament del sector elèctric tots els costos que no són relacionats amb el sector elèctric, en el sentit d'intentar promoure l'electrificació, per exemple, les bombes de calor per donar climatització, no només substitueixen una font d'emissions de carboni, sinó que a més es converteixen en un element molt fàcil de gestionabilitat de la xarxa. Llavors, clar, hem de tenir aquesta visió global, és a dir, si posem bombes de calor, han de ser bombes de calor gestionables, no? I per tant, ara tenim l'oportunitat d'enfocar justament tota aquesta transició en el camp, en aquest
o vehicle elèctric, que diuen molt de calor, vehicle elèctric. I per tant, aquests aspectes són fonamentals. I finalment, crec que és important també per atreure inversió i fer que aquest mercat es desenvolupi, que hi hagi un ecosistema, no? És a dir, que no només... És a dir, que ha d'haver-hi un conjunt, ha d'haver-hi una alineació, i aquí hi juga tothom, des de l'operador del sistema, de transport, del de distribució, és a dir, tota la cadena de valor del sector fins a arribar al consumidor, l'administració, és a dir, ha d'haver-hi una aliança i una complicitat per fer que això passi, si no, no passarà. Perquè el fàcil és continuar, quan necessites un servei d'aquests, agafar el telèfon, trucar a la central de 400 megawatts i demanar-li reactiva, no? Perquè això és molt fàcil, perquè has d'agafar el telèfon i fer una trucada. És a dir, si volem realment que els recursos distribuïts puguin també competir en aquests mercats, cal confiança, no? I aquesta confiança, si no hi ha un ecosistema, no el tindrem. Bueno, i doncs, senzillament, conclusions que ja me les salto, perquè ho hem estat dient, i això seria tot. Moltes gràcies. Bé, amb aquestes tres últimes presentacions, que han sigut d'un tema fàcil d'entendre, que no es porta cap preocupació, que més bé ens empeny a posar una placa, una bateria i prescindir de tot l'altre, perquè doncs, és molt complicat, us agraïm molt doncs, aquest esforç que heu fet per sintetitzar tanta cosa en poc temps. Recordar que estaran disponibles totes les presentacions i el diàleg que hi ha hagut a la sala en el web de l'Institut d'Estudis Catalans. Llavors, aquesta tarda farem també en la mateixa sala una taula rodona amb uns quants diem, experts d'aquí i després la participació de tots els que estiguen aquí, preguntes, comentaris, en fi, un tracte molt més obert i menys... està dependent de l'hora. Per tant, moltes gràcies als que heu presentat ponències i al públic aquí també, perquè si no hi hagués el públic doncs no servia per res el que esteu fent aquí. Molt bé, doncs fins a les 4. Gràcies.